Buenas tardes, muchas gracias a todos por venir y gracias también a los invitados por participar en esta mesa. Vamos a tratar de, bueno, voy a primero presentaros y luego ya pasamos al tema. Por aquí tengo a Alex Dendemún a mi derecha. Es actor, como todos sabéis, y sobre todo ha trabajado mucho en cine independiente. Ha trabajado con nombres como Pere Portabella, Jaime Rosales, Judith Colel, Sesgay, Agustí Vila y Luis Miñarro. Y también ha dirigido algunos cortometrajes. A su lado tengo a Montse Triola, que es productora de Underground Films y también actriz ocasional en películas de, sobre todo, Albert Serra. Trabajado en Historia de la Nueva Amor, Historia de Caballería y El Cambio Sorcel, por poner algunas. Y a mi izquierda tengo a Neu Fayús, que es directora, guionista de cine y productora audiovisual. Con su primera película, La Plaga, pues ha recogido premios diversos por muchos festivales. Y aquí pues el Gaudí a Mejor Película y Dirección. Y Marc Recha, que es director de cine y bueno, tiene una trayectoria fílmica muy arraigada dentro del cine independiente. La Flor de las Sireres, Las Manos Vacías, Pablo Saint Germain, Petit Indy, y en Cannes presentó Los Puentes de Sarajevo, si no me equivoco. Bueno, pues el tema que proponemos desde La Alternativa es el papel del actor en el cine independiente. Creo que cuando se habla de cine independiente o alternativo, se define respecto a unos factores económicos o artísticos, historias que son con tintes autobiográficos o que apelan más a bueno, partes más realistas. Sin embargo, parece que en esa delimitación del cine independiente el papel del actor pues queda un poco diluido. Quizá luego me van a decir lo contrario los ponentes, pero bueno, también es un poco... Así está bien para marcar algo de discusión y de debate. También estamos hablando de películas en las que conviven actores profesionales y actores no profesionales, sobre todo dentro de lo que es estas producciones. Los actores profesionales quizá mantienen más una libertad creativa mayor, se les da como un espacio mayor de independencia, más allá de imposiciones de la industria del cine comercial. Y bueno, pues también son importante saber no solo el compromiso artístico que estos actores mantienen con las producciones, sino también su compromiso a nivel económico, porque son películas donde los presupuestos suelen ser bastante ajustados. Y bueno, planteábamos al menos como el punto de partida de la mesa sería un poco si estos actores hacen un cine independiente por necesidad, obligación o convicción. Se hablaba esta mañana en la mesa de Alternativa Profesional sobre la producción de estas películas como un acto de resistencia, y no sé si, bueno, no sé si el papel del actor lo veis también vosotros como un acto de resistencia, estos actores que bueno, que se implican de alguna manera en producciones independientes. Bueno, para empezar, quizá esto, también quería comentar un punto que es el de la autoría. Normalmente cuando se habla de autoría en estas producciones, pues evidentemente se habla sobre todo del trabajo del director. Pero en cuanto a que al actor se le da una mayor libertad creativa, quizá no sé si estaríais de acuerdo en afirmar que quizá también hay una parte de coautoría dentro de esa obra artística. Y bueno, de momento lo dejo aquí y podéis comenzar a hablar, no sé, cuál era... Bueno, bona nit. Bueno, per començar, sí que és veritat que potser quan avui en dia gairebé tot és cinema independent, perquè hi ha unes poques pel·lícules que estan dins de la indústria i la resta de pel·lícules, que són moltes, es fan d'una forma independent, que vol dir amb molt baix pressupost i amb equips reduïts i amb poques jornades de rodatge.
Llavors, s'ha convertit una mica per necessitat en un cinema independent, el que abans potser era una decisió, una elecció, no? Llavors, jo m'he trobat que, bueno, sempre m'han dit que pertanyia a aquest cinema independent o que feia independent, i m'agrada la paraula independent en si, però sembla que de vegades està com una mica desprestigiat per això, no? Perquè resulta que som com el germà pobre del cinema, no? I de vegades es tracta com a tal, no? Però jo m'he trobat moltes vegades, doncs, amb diferents guions sobre la taula, i m'ha acabat interessant més un guió que tenia un segell personal, que apostava per una història poc convencional, original, que estava com fora dels llenguatges tradicionals i els cànons que estableix la indústria, i m'he vist que, a pesar meu, doncs, formava part d'aquest tipus de cinema que se li diu independent o d'autor, no? M'agrada parlar més del cinema d'autor perquè normalment té l'empremta d'un autor, i això, i el que has dit tu, que hi ha una possibilitat com a intèrpret d'establir un diàleg amb el realitzador i amb l'equip, i acabar sent una obra de la qual et sents també partícip i et sents coautor fins a cert punt, no? El cinema independent, jo per exemple vaig treballar amb el Jaime Rosales, que vaig fer Les hores del dia, una pel·lícula que em va anar molt bé, que em va reportar molta feina, però em va col·locar també en un lloc determinat en el qual em van començar a arribar projectes molt semblants i molt bueno, en la mateixa tessitura. Fins que em va trucar el J. Bayona un dia, em va dir: he de fer un tràiler per un festival que es deia Teaserland, un falso tràiler, una pel·lícula que no s'ha rodat. I diu: i vull que ho facis tu perquè ets com l'actor que representa aquestes pel·lícules avorrides on no li passa res a l'actor, on el temps no sembla que no avanci i tots són molt tristos i viuen en uns guetos i no tenen diners i tot els hi va malament. I volia fer una paròdia d'això. I em va fer molta gràcia, realment, que el Bayona vingués amb això i volgués donar la volta, no? I vam fer un tràiler d'un tio que està a l'atur i viu amb la mare, i és massa gran per viure amb la mare, però no avança, una mica premonitori dels moments actuals, però que em va semblar molt divertit, no? Això, un personatge que s'avorria, la mare llavors li deia que era lesbiana i el deixava penjar també i tal, era... Bueno, i vaig veure que, bueno, que sí que pertany a un tipus de cinema sense voler-ho, fent una mica la conya amb això, doncs sí, és un tipus de cinema en el qual... També us dic que el Jaime Rosales, quan vam acabar la pel·li, em va dir: tu i jo no treballarem mai més junts. Clar, va ser com que ell treballa d'una forma més bressoniana, i tornant a això que deia que els actors en cert tipus de cinema no han d'estar per sobre de la pel·lícula, i penso que és una mica la tasca de l'actor en aquest tipus de cinema, és estar al servei de la narració, de la història, i no posar-te tu per sobre, intentar fer un lluïment actoral per endur-te premis, sinó intentar explicar una història i estar a l'alçada d'aquella història. I en aquest sentit, penso que de vegades m'han tillat de ser un actor que no fa res a les pel·lícules que no interpreto, perquè de vegades he estat dins de projectes en els quals es plantejaven històries realistes des d'unes emocions reals, intentant ser coherent en aquest sentit, no? Llavors, jo no he intentat entendre el que hi havia al darrere de la pel·lícula i no avantposar el lluïment personal de l'actor, no? No sé si alguno de los directores en este aspecto de la coautoría, o qué pensáis, si también que has participado en tus propias películas y que quizás has buscado también actores no profesionales como
como Neus. No sé cómo trabajáis con ellos, cómo veis este papel del actor. Tot també una mica, no? No sé, és el que ha dit l'Àlex, no? Les fronteres entre el cine independent, no? No sé. Els americans pensen a Hollywood que fan cine independent. Doncs què és el cine independent? Potser no és la taula aquesta per dir-ho, no? Però, en tot cas, posant, imaginant el que deuen pensar els actors, que això és molt complex, és molt complicat, perquè formen part del gènere humà i de les contradiccions pròpies del gènere humà, i són persones com tots nosaltres, i per tant doncs, és molt difícil saber el que pensa la gent, no? Però imaginant el que puguin pensar, jo si fos actor, doncs és una mica, no sé, tu et poses a treballar en pel·lícules i no penses si són independents o no. Són pel·lícules i ja està, i és el que diu l'Àlex una mica, centres en la història i en el que volen explicar i tu intentes posar el teu gra de sorra. Suposo que deuen pensar això, no? No sé. En aquest sentit, no crec que es plantegin que si és cinema independent o no. Senzillament són històries i si t'agraden ho fas i si no, doncs, si pots permetre i no ho fas, doncs, per t'agrada, doncs, ja està. Ho veig més de la mateixa manera des del punt de vista dels que estem dirigint les pel·lícules. Tampoc hi ha cap diferència. Jo no estableixo cap diferència quan treballo en una pel·lícula i demano que la gent vingui i aleshores tant és que sigui un actor conegut com un actor menys conegut o una persona que comença. Sí que és cert que em sembla molt interessant la mixtura entre, i la barreja entre uns i els altres, no? En aquest sentit. No posar que tots siguin de les mateixes òrbites o que estiguin orbitant sentit, sinó posar diferents òrbites, coses diferents, treballant a favor del que demana la història, no? En aquest sentit. Però clar, cada pel·lícula també, suposo que estem d'acord, no? És un món diferent, per tant no hi ha unes... Les que... Jo ja entenc que forma part del gènere humà encasellar les coses i tots ens necessitem ubicar, situar, no? I ara fem cine independent, i ara fem, no sé, no? Una pallanta, i ara farem una pastana. Sí, però crec que és més interessant parlar de les històries. No sé, no? Tu pots fer una pel·lícula titllada d'independent i amb quatre mitjans, com deia l'Àlex, però de cop i volta té una projecció internacional molt bèstia o a nivell viral o igual on sigui, i el que ja no és independent. Llavors, on és la frontera de l'independent tal? Jo crec que les persones que estem fent al cine, això és un ofici, és un treball col·lectiu, és una gran aventura humana, no? Doncs estem mirant les històries, no? Una mica el tema de com, si és independent o no, en aquest sentit, aquestes alçades, no? I més els temps que corren, no? Que trobo per cert molt interessants. El que passa que tenim una experiència de 26 anys i més tranquil. I no tinc la premura dels 20 anys d'intentar fer la cosa, sinó amb tranquil·litat i amb moc, com peix a l'aigua, no? En aquest sentit. Em sento molt a gust. Suposo que hi ha actors que també porten molt de temps fer moltes coses, i no només cinema, sinó teatre i altres coses, i també sí que ho han sentit també molt a gust, no? I després hi ha tota la gent que és la que no fa cinema i que aleshores, doncs, de volta surten una pel·lícula, que també és molt interessant. A vegades per trobar la justa mesura de les coses és interessant escoltar i saber què pensa aquesta gent que no treballa en el cine. Com viuen ells l'experiència com a persones, no? Que han d'afrontar de cop i volta un paper, no? O han d'interpretar alguna cosa, no sé, han de fer alguna cosa. Això ho trobo molt... A vegades cal parar l'orella, no? I escoltar. Perquè ens poden donar moltes pistes de com pot anar la pel·lícula i de quina manera tu pots abordar el tracte, per exemple, amb gent que porta 15 anys fent coses. I és molt interessant. I la gent que porta 15 anys fent coses és gent experimentada i gent que ha basat el treball i un treball dur, doncs també són gent que para l'orella, no? I també et xuclen molt i aprenen molt d'aquestes persones que tenen a les pel·lícules, no? Per tant, és un anar i venir, és un flux, no? d'aprenentatge, de transmissió del coneixement interessantíssim. Que això són els rodatges, no? Els rodatges, en el fons, són això, no?
creixem a nivell humà personalment, però també fem créixer les històries. No? I suposo que hi ha gent que té tendència a barrejar i fer les coses més estructurades i els guions molt més planificats i tot és a roda tal com havíem planificat, i hi ha gent que ha deixat entrar més la vida, no? I les coses. Ens deixes una mica abandonats, eh? No, ja recullo alguna reflexió. No, lo que sí que me parece interesante es esto que dice Marc del compromiso, bueno, no sé qué compromiso es el que se le exige al actor profesional que no se le está exigiendo, o que estás escuchando más al actor no profesional, que en tu caso quizá tu experiencia sí que es de esta manera, ese escuchar a esas personas para también transmitir sus experiencias de alguna manera. Sí, sí. En el meu cas és 100% així, però jo ja dic que no he treballat mai a la vida amb actors, no? Per tant, parteixo en aquest sentit un desconeixement, no? Que tots els que estan en aquesta taula doncs no tenen, i l'admeto, no? Jo vinc del món del documental, m'he trobat una mica en la plaga doncs tenint ganes de provar que aquestes persones reals interpretessin també, no? Dintre de les seves pròpies vides i les seves pròpies limitacions, però realment desconec, diguéssim, el paper de l'actor i, per tant, el seu rol dintre d'un rodatge. M'ho puc imaginar, ho veig com a resultat a les pel·lícules, però no és una mica la meva experiència, no? Però respecte al que deies de la coautoria, en el cas de treballar amb no professionals, especialment si interpreten parts de la seva vida, és claríssim, no? O sigui, en el cas de la plaga, per exemple, sí que tenien una guia del que es podia fer en cada moment, però ells aportaven els diàlegs, o sigui, és evident que és, o sigui, això és, no sé, com a mínim un 20% de l'autoria d'una pel·lícula, no? Aportar els diàlegs sense tenir en compte que es presten a estar davant d'una càmera amb tot el background que tenen al darrere, o sigui, ells no construeixen un personatge, sinó que tu pots percebre, o a mi això és el que m'agrada quan he fet això, que és que perceps que existeix com tot un treball previ d'ells, bueno, perquè igual són pagesos o igual es dediquen a la construcció o el que sigui, i tot això, encara que no aparegui directament en la pel·lícula, forma part d'aquest misteri que tu perceps amb aquesta persona, doncs té una vida més enllà del cinema, no? Perquè ha estat una mica rescatada en aquest cas per fer aquesta pel·lícula en concret. I estic molt d'acord amb el Marc, el que diu que jo no ho he fet, però em sembla molt interessant l'experiència i trobo que és un camí absolutament a explorar, que és realment intentar barrejar actors i no actors, no? Perquè, com diu el Marc, els actors aporten doncs aquesta experiència, la solidesa, jo crec que una certa manera de fer, no? I els no actors aporten el no saber, no? Perquè per mi l'interessant és que arriben amb una innocència total en el rodatge i que per tant viuen en el present, en aquell moment el que els hi demanes, sense saber en molts casos quin és l'arc de tota la pel·lícula. No? Per tant, estan una mica venuts en aquest sentit, són molt fràgils, més que quan l'actor doncs té tota aquesta informació d'on va la pel·lícula. Per tant, trobo que és una relació que pot ser molt fructífera, no? entre ells, i per una pel·lícula doncs és evident que és interessant explorar tots aquests terrenys tan híbrids. I afegiria respecte al que deies de la independència, o sigui, del cinema independent i una mica el paper que els actors hi tenen, jo trobo que les estructures del cinema, diguem-li, no comercial, són una mica més flexibles. Jo crec que són produccions que decideixen doncs si es necessita un equip de 4 persones i 6 mesos de rodatge, o bé ens anem a la fórmula clàssica d'un equip gran i menys temps de rodatge, no? Per tant, té una flexibilitat i una manera d'organitzar el temps que és més capaç, jo penso, d'adequar-se a la pel·lícula que estan intentant fer, no? Amb la qual cosa també és possible que l'actor, professional o no professional, es trobi en un context on se'l tracta millor, perquè tots hem sentit històries, no? de situacions en les que t'has de posar a interpretar un paper a tota hòstia perquè d'aquí 5 minuts hem de canviar de seqüència i no són les condicions idònies per treballar i per aportar. Jo trobo que en aquestes estructures petites hi pot haver espai, malgrat a vegades les dificultats econòmiques, no oblidem, doncs
perquè l'actor tingui una certa comoditat, no? o s'entengui una mica que realment ha de portar creativament alguna cosa en el projecte, no? Bueno, más que nada porque sí. Quizá tu experiencia... Bueno, a mi m'encanta que està a l'última perquè el que jo faig, bueno, el que jo faig, el que fa l'Albert, és ni una cosa ni l'altra, no? Una barreja de una mica tot el que ha parlat els tres d'aquí. Nosaltres no treballem mai amb actors professionals, l'Albert en particular els dia, disculpa, però bueno, és bàsicament perquè fa cinema. Si fes teatre suposo que rodaria amb actors professionals. Considerem ja que la càmera per si mateixa té una sensibilitat i ja intervé en la realitat d'una manera que no cal posar una altra intervenció sobre la realitat, que és el lector aquest, que l'actor en general, no? I bueno, sempre estem com fascinats per la realitat que pot aportar la gent del carrer. El que sí que fem sempre és escollir molt bé les persones amb les quals volem treballar llavors agafem aquestes persones i els fem encarnar un personatge que d'alguna manera ja es faran d'actors, però el no ser-ho doncs és com una vessant com més original de com tractar un tema així de ficció, no? Perquè si el poses un actor ja tens que la ficció que estàs creant ja està com més plena de clixés i ja el que aniràs a gravar no és el que realment estàs gravant, sinó el que el director té al cap, com un prejudici. En canvi, si el que està rodant és realment el que està passant al davant, doncs s'està creant una organicitat i una realitat com molt més sensible i amb uns matisos molt més espectaculars i els quals sempre apreciem nosaltres. Això ho fem, si no faríem una altra cosa. I si tenim més diners, doncs els paguem més. No els paguem poc perquè ens agrada fer cinema independent, sinó és que paguem poc quan tenim pocs diners, paguem més quan tenim més diners. O sigui que el cinema, més que cinema independent, seria cinema d'autor, cinema que està com fora del mercat comercial, i per tant que necessita com unes cures més especials, un recolliment més fort per part de les institucions o per part de qui sigui, però no és que sigui un cinema que no té diners o que no vol pagar els actors. No, no sé, Montse, si en el caso, bueno, Montse o cualquiera de los cuatro, si el uso del digital, de herramientas como más manejables para el cineasta, sí. Permite también al actor trabajar de una manera más libre o trabajar de una manera diferente a otras circunstancias. En el nostre cas només hem treballat en digital, vam començar a fer cine en digital i no hi ha... O sigui, la textura del 35 és la que ens agrada, però és impossible que gravem en 35. El que fem sempre és gravar en digital, perquè gravem el plano, no el fem, sinó que el vivim, i llavors sempre passem al 35, però és que no podem gravar en 35. Impossible. Gravem, l'última pel·lícula que vam fer vam gravar 400 hores per tenir una pel·lícula de 2 hores i mitja, que tot i així la gent diu que és una pel·lícula molt llarga, no? Però vam gravar 400 hores, l'Albert va estar com, no sé, 3 anys per editar la pel·lícula. No sé si vosotros tenéis como otra forma de... Si habéis trabajado en diferentes formatos y eso también supone un cambio en la relación con el actor. Jo no he rodat mai tampoc en 35, per tant la meva experiència parteix del digital i haig de dir que tractant-se de treballar amb no actors és molt important tenir una certa llibertat amb el tema del metratge, perquè és evident que té una mica les seves limitacions, necessites fer moltes proves, diverses maneres de plantejar una seqüència, rodar les seqüències diverses vegades, i per tant jo crec que si no tingués moltíssims diners, jo penso que anys enrere, quan el digital no existia, jo segurament no hagués pogut fer el tipus de cinema que faig i potser no faria cinema.
Per tant, ho desconec bastant, el Marc sí que sí que és un gran defensor del cinema. No, i bueno, jo vaig començar l'any a rodar l'any... l'any 80, quan feia Super 8 mil·límetres. I aleshores era el 81, algo així. Ja no sé, Super 8 ens va l'any 87, ens salta el 35. I he fet 35 fins a això que vaig fer a Sarajevo, no? Aquesta petita peça, aquesta pel·lícula es deia Le Pont de Sarajevo. I ara he rodat un llargmetratge amb alta definició. Jo no dic mai digital, és a dir, per mi és com si fos exactament 35. Jo treballo sempre amb una càmera que és quasi una càmera Alexa, amb òptiques, en aquest cas utilitzo molt unes que s'acosten molt al 35, que són les òptiques UPS4, que em donen una textura així més dura, no? I per tant, ara, jo amb una càmera de vídeo digital que hi ha vosaltres, jo no vull fer cine així, però faig just a casa meva. Llavors, si treballo doncs com treballen a la indústria, no? En aquest sentit, sigui la indústria americana o europea o asiàtica. Llavors, amb càmeres que són exactament com quan treballàvem amb la Panavision o quan feies al començament coses amb una RL4 o quan feies coses amb un Arton, no sé, o sigui, amb òptiques de cinema, no? I si pot ser amb escop, amb òptiques anamòrfiques o amb un fals escop, però amb òptiques de cine que et donen unes perspectives i et donen... És a dir, en fi, on pots captar la transfiguració de la llum o pots fer cine, que en el fons el que ens agrada és el cine, no? Aleshores, clar, el cine doncs té una... Què s'explica, no? Una manera de veure les coses i de... No és el mateix treballar amb una càmera, doncs, que tens una òptica en condicions, que amb una que tens una òptica, perquè és un nyap. Aquestes coses em posen molt nerviós, no m'agraden de la mateixa manera que... No sé, segueixo treballant amb estructures de so que tenen una funció narrativa i per tant, doncs si puc, doncs quan vaig començar a fer cine també utilitzava el Dolby tal, doncs si el Dolby A, l'Spectral Recording o després ja havia el Dolby Digital, doncs el mateix, no? És a dir, tot en funció de la creació de la pel·lícula. Aleshores, l'altre tema és el que plantejaves, si això amb l'actor, no, ha de... La Neus, el que heu comentat abans, depèn del metratge, depèn de les hores que vol rodar. Clar, hi ha gent que necessita rodar moltes hores, i com bé s'ha portat aquí, doncs el 35 seria impossible. L'altra cosa és que a vegades tens històries que són molt concretes i per tant, doncs, és més senzill. De totes maneres, per que ho deixi fer 35 ara és bastant difícil. És a dir, perquè molts pocs laboratoris s'hi dediquen al procés, i suposo que no tardarem massa en tornar a veure el 35 en aquest sentit, perquè només cal esperar que algú de Hollywood o d'alguna indústria torni a fer tot el procés, el 35, tot, des del començament fins al final, que es tornarà a posar un altre cop el 35 sobre el damunt de la taula. Depèn, és una mica... Jo crec que no hauríem d'estar limitats per aquests formats, són igual de cars. Jo els formats que utilitzo, amb l'alta definició, rodant a 2K. A mi m'agradaria rodar 4K, però això no roda ningú perquè és molt complicat, no? I aleshores, doncs, quan estàs emmagatzemant ja tota la informació, necessites una bateria i un exèrcit de gent allà al darrere fent 1.000 coses, és molt complicat, però rodant a 2K és com rodar 35 mil·límetres. Per tant, els equips són caríssims. A mi no soluciona res. És a dir, inclús en aquests moments seria més barat rodar amb 35 mil·límetres perquè les càmeres no les vol ningú. Te'n vas amb una casa de càmeres amb 35, en aquest sentit, si els que encara en tenen i no les han tirat, doncs te les deixen gratuïtament, no? Hi ha aquestes històries que són, bueno, doncs, són coses molt cares, però que donen una fiabilitat i a nivell narratiu i pot ser unes coses meravelloses, quan els westerns que ens agraden tots, o igual, al cinema dels anys 20, als 30, que tots han quedat meravellats, no? I a l'actor, en aquest sentit, doncs això, hi ha moments que necessites estar allà i fer molta cosa, passar més invisible. Jo al llarg metratge que he robat ara hem fet planoseqüències que dura el que dura la targeta de memòria, són 22 minuts i mig. I si hagués pogut més, hi ha planos que haguessin durat 2 hores allà. Això és fantàstic. Això és 35, no era possible, els xassis no eren tan grans i aleshores podia robar menys. Una mica et vas adaptant
sí que és cert que quan rodes així, amb el tipus de cine que jo faig, va molt bé. Perquè quan jo tinc una càmera, com rodo una vegada a les 1000 i els anys passen molt de pressa i una es va fent gran, doncs el que fas és un... tens una càmera i no pares de rodar. I vinc a rodar amunt i avall, jo agafo la càmera i no em para. I perquè es fa fosc, perquè si no seguiria rodant i seguiria fent coses i tal, no? Aleshores, el tema de l'alta definició amb aquestes càmeres és fantàstic, perquè no pares mentre hi hagi bateries i targetes de memòria i un equip amb la paciència per aguantar de seguir rodant, està, està bé. Àlex, no sé si tu, en tu experiència, si està en la relación con los cineastas, tienes, sientes que hay más libertad, menos libertad, si a la hora de, como decía Montse, esta, rodar durante más horas te permite, no sé, ¿qué se le exige al actor en, este, en estas producciones? Jo, bueno, és evident que hem guanyat molt amb l'era digital, això, el poder rodar i que existeixin pel·lícules que abans no haguessin existit, que es poguessin, que s'han pogut rodar i poder rodar pel·lis en 15 dies que abans no es podien fer. Coses bones del 35, jo sí que tinc certa nostàlgia de vegades del clima de rodatge que hi havia, o sigui, del clima que hi havia de concentració en un set, no? Quan es rodava en 35 es creaven uns moments màgics que era que rodaven, no? I era acció, i tothom tenia els mòbils apagats, i tothom, i estàvem rodant realment. I això era un moment màgic en el que veies tot un equip en silenci i potser podies fer dues preses o tres i havia de ser aquella presa. I això feia que, sí, que potser que els actors professionals tinguessin més sentit, perquè ara avui en dia sí que qualsevol... Estem en un moment d'imatge en el que tothom és actor, no? Tothom a casa seva es grava i hi ha gent que té molta gràcia, hi ha gent que és molt comunicativa, hi ha gent, i és un moment en el que l'ego, el personatge, cadascú es fa un personatge d'ell mateix que el pot vendre i que pot, i pot crear un interès. A mi m'encanta treballar amb no actors perquè t'obliga a aquell grau de realisme que t'aporta o aquell grau de veracitat que t'aporta l'actor que no té tècnica i que ho fa allà in situ sense plantejar-se res, no? Llavors penso que sí que és molt complementari treballar amb actors i no actors, i a mi, jo sempre que ho he fet, n'he après molt de la capacitat de crear una emoció en l'instant sense l'artifici que porta l'actor, perquè realment tens tota la raó que hi ha molts actors que construeixen coses fent, intentant fer creure algú que no arriba moltes vegades, o que ens quedem en un intent de crear vida. I realment jo no hauria de dir-ho, però jo defenso molt treballar amb no actors, perquè a mi moltes vegades m'interessa molt més la gent del carrer que un actor intentant construir o reproduir una emoció, o quan em trobo treballant davant d'un actor que no em mira, no m'escolta i no s'està esforçant per fer el que fem, la nostra feina, que és fer el procés invers de la persona del carrer, que és construir tant que puguis oblidar-te'n i tornar a recrear aquella emoció i repetir les preses que calguin, que aquest és el problema quan no treballes amb actors, que poden fer un cop, però després l'actor professional és el que ha de cobrir per portar la trama cap allà on se suposa que el director vol que hi vagi. Però tornant al tema del 35, el que passa ara és això, que la gent roda en 400 hores i no es plantegen què volen rodar, no? O sigui, és un rodar per rodar sense criteri. I abans és això, que rodava en 35, la gent es pensava ben bé què puc rodar, que hi havia una economia en el llenguatge i realment li donava un sentit al contractar un actor professional. Avui dia, evidentment, dono tota la raó que no té massa sentit treballar amb actors. Jo mateix no suporto els actors, eh? Moltes vegades són gent vanitosa, complicada, plenes de manies. Jo m'he trobat amb els rodatges més petits, he gaudit molt més que amb els rodatges grans, en què et posen
una rulot i tu estàs tancat en aquella rulot i llavors et criden al set i vas a rodar, fas lo teu i vale, ja està, vine, i tornes a la rulot i estàs allà esperant a que et cridin i estàs com un cavall de curses allà esperant a que donin l'acció i tal, i bueno, genera una desconnexió amb el projecte que no el té l'estructura més independent, no? de rodatge, en el qual doncs, potser vas amb un equip de 5 persones, el càmera, el director, el productor, el director d'art, i vas amb un cotxe i t'atures en un lloc i això t'agrada i vols rodar allà i rodes allà i la història es va creant sobre la marxa. No? Això té una màgia i per mi queda molt més en el record i en la retina molts projectes que he fet així en els últims anys, que he fet així en els quals tu pots discutir també amb el director i plantejar coses i estàs ficat allà i trobes amb els problemes reals, no? Que veus que bueno, està caient la llum i no podem rodar cap allà, dius, bueno, per què no podem, ho fem? Jo, a mi no m'importa fer-ho així per facilitar la dinàmica del rodatge, no? I bueno, potser també és la sort que jo he dirigit i he entès també el que implica una producció i portar-ho endavant, i m'agrada tafanejar en els altres departaments i estar dins de la pel·lícula i no estar aïllat com quan en les pel·lis grans et diuen tret a los muñecos, no? Llavors porten els muñecos i et posen allà i et fan fer el teu i realment no té tanta gràcia. Jo, per una petita al·lusió que ha fet, que hi ha gent que roda 400 hores per rodar, jo haig de dir que nosaltres quan rodem molt no rodem per rodar. No, perdona, no era per ofendre, però és que jo els meus muntadors els estimo i no els vull explotar. No, això, quan, bueno, els que roden són els que que molta gent roda sense criteri, molt material i després li deixen al muntador. No estic parlant no, el nostre cas és el muntador que sí. Faci tota no, el nostre cas no és ben bé això, sinó que és una mica la bogeria del director, que mai en té prou, ja està. És com una mica quixotesca i més, i si té més dies i més diners, doncs surt a rodar més, és només això. I com que ell és el que ho dita, doncs que rodi si vol, no? Però una altra cosa que volia comentar en relació a que tothom pot ser actor i que ara tothom es grava i que tothom té una càmera de vídeo a casa. Sí, és cert, però hi ha una cosa que és que no tothom és fotogènic. És una cosa una mica difícil d'explicar, però més o menys tothom sap quan algú és fotogènic, quan algú veu algú en primer pla. I si veiem algú en primer pla que no és actor, ens agrada 10 vegades més que una persona en primer pla que és un actor, perquè l'actor ja automàticament ja posa una espècie de algo que l'actor, el que no és actor, no posa res, ja és ell, simplement ell, i a més si és fotogènic ja és ja lo màxim, no? Perquè ja crea una atmosfera, una màgia, algo que no sé com explicar-ho, ojalà poguéssim explicar per què una persona és fotogènica i l'altra no? Però que és interessant, no? Saber quan algú és fotogènic i quan algú no ho és. Contaba Alex sobre los actores profesionales, sobre que estaba harto de, también de los actores profesionales y todo esto. Quizá, bueno, con los actores no profesionales, no sé si la experiencia de Neus, que también es, pasa un poco los límites de la ficción, si ha habido un momento en el que esas personas dejan de, son tan conscientes de lo que están haciendo que de repente sí son actores. Bé, jo penso que ells reben, diguéssim, durant el procés, no una formació, perquè no els converteixes en actors, però es fa, diguéssim, una mena d'entrenament, no? Jo, en el meu cas, previ al rodatge, que els prepara pel que han de fer en aquesta pel·lícula. O sigui, no els prepara per ser actors, els prepara per fer el que faran en aquesta història en concret. En aquest sentit, em sorprèn a mi mateixa defensant els actors, us ho haig de dir, perquè ara aquí sembla que tothom s'ho estigui carregant, però a mi em sembla que, i havent diguéssim, exprimit al màxim l'experiència de treballar amb no actors, tinc la impressió que hi ha coses
que no poden fer. O sigui, això jo crec que ho hem d'assumir, que hi ha unes limitacions. O sigui, si tu escrius un guió amb uns certs girs dramàtics i moments que vols que aquell dia passi d'aquesta manera, això amb els actors no funciona d'aquesta manera. És a dir, tu necessites un grau d'obertura i d'acceptar allò imprevisible que passa, que ho hauràs d'admetre en la teva pel·lícula per molt que no estigui en el guió. I a vegades has de renunciar a tenir moments que per tu eren doncs molt importants perquè havies passat una cosa que emocionalment canviava tota l'estructura i que en canvi no hi ha manera de que això passi perquè no tenen una formació actoral. I si ells, diguéssim, en el meu cas el que em passava és que si demanava alguna cosa, no, en el set que s'allunyava moltíssim de la seva experiència real, que no entenien realment per què els estava demanant, doncs això no sortia bé, no? Per tant, jo trobo que són pràcticament són feines de naturalesa diferent, diria jo, no? Que es poden retroalimentar d'una manera impressionant, però que no són la mateixa. I d'alguna manera jo també tinc la impressió que molts no actors ho són un sol cop a la vida, si us hi fixeu. És a dir, donen el màxim perquè són les seves vides i es basa tota una pel·lícula una mica en la seva experiència, però poques vegades es repeteix, no? En el cas d'Albert Serra sí, perquè sempre, diguéssim, es van usar una mica amb aquesta experiència que han tingut amb ells i s'utilitzen també com a actors, no? Però els no actors que porten d'alguna forma tot el seu background com a la història personal, és difícil que torni a passar per segona vegada. Ho hem vist tant fa dos anys va guanyar la pel·lícula del Dani Stanovich la vida de la Mujer del Chatarrero, no sé si la coneixeu, va guanyar l'Os de Plata a Berlín i l'any següent va anar com a refugiat a Berlín canviant el seu os per qualsevol feina que li poguessin donar. És a dir, la vida dels no actors per passar per una pel·lícula no canvia i per tant no entren a la indústria, no? Per tant, vull dir, ara no sé si ho sabeu, però per exemple l'Associació d'Actors d'Argentina el 2013 també va emetre com una queixa així i va proposar limitar la quantitat de no actors que apareixien a les pel·lícules argentines, perquè realment es veia que era una corrent doncs que estava proliferant moltíssim i veien en perill d'alguna forma la seva feina. A mi m'agradaria advertir que no és la mateixa feina, no? D'alguna manera. En tu experiencia cinematográfica, de este trabajo de actores profesionales, no profesionales, lo mismo que le comentaba a Neus, si te has encontrado esto, que de repente estabas trabajando con una persona que en principio no eres actor y de repente eras súper consciente de lo que estaba haciendo y dices, quizá ya no existe esta magia que de repente estaba buscando. Bueno, és una mica el que diu la Neus, no? El fet d'estar allà transcendeix, ja no és que han de fer alguna cosa perquè representen alguna cosa, sinó és que són ells mateixos i aleshores, doncs, bueno, l'experiència és única i és cert, et trobes molts casos que la gent no repeteix mai més, no? Hi ha gent que sí, hi ha gent que ho fa, però hi ha gent que no, aleshores, doncs, però normalment quan tu proposes una feina d'aquestes característiques a una persona que no s'hi dedica en aquest sentit, ets conscient, no? Justament l'agafes per, no ja per una qüestió estètica, sinó segurament per una manera que té la persona de mirar o d'articular un pensament, no? O una mirada sobre les coses, no? O la seva manera d'observar, no? I aquesta observació, doncs és capaç de construir tot un univers i tu captes aquest univers. El deconstrueixes i a través de la manera com ho filmes, com planteges la pel·lícula, com montes la pel·lícula, com la sonoritzes, doncs tornes a construir aquella mirada, no? Aleshores, bueno, és una transmissió, com ho deia abans, no? de coneixement i a la vegada d'aprenentatge. Jo segueixo insistint, les pel·lícules, pràcticament totes les que he fet, he barrejat sempre la gent que tenia molta experiència amb gent que no havia fet res. No vol dir que uns ho facin millor que els altres, perquè a vegades es troba gent amb molta experiència que ho fa fatal.
i segurament es compartirà perquè t'has equivocat amb l'acció. Per exemple, tenim tendència a donar les culpes als altres, no? Aquesta cosa dels catòlics. I aleshores, de vegades ets tu el responsable. I si ets tu que estàs triant a la gent. Si t'equivoques, doncs, tu menges amb patates, no? I intentes fer, no sé, no? No sé. Pues ara que diuen resiliència, doncs, des dels esculls, doncs, intentes crear una cosa nova, intentes, doncs, treure-li profit, no? Quan has d'enfonsar-te en una depressió, o agafar-li mania a aquella persona perquè penses que, està, que no està fent el que tu vols i al fons és un joc de mirall, ets tu que no tenies clar segurament el que volies i a sobre li carregues el mort a l'altre. Aleshores, doncs, en aquests casos es tracta molt de treure-li suc, de portar-ho al teu terreny i a partir d'aquí com un bon depredador devorar totes les altres espècies que hi ha en aquest hàbitat i dominar la situació. Moltes vegades el cine és d'aquesta cosa empírica, no? de manipulació. No? Aleshores, jo insisteixo en això que diu la Neus, que és molt interessant, de dir, ostres, és que són, per aquesta gent que no són actors, són experiències úniques, no? Però també és cert, i aquí s'ha de trencar una llança, evidentment, a favor de la gent que porta anys i panys fent d'actor, que moltes d'aquestes situacions no funcionen si no hi ha aquests actors, que es dediquen des de fa molt de temps a les coses. I les pel·lícules que hem anat fent al llarg dels anys, a les que eren les que tenien una tendència més coral, ja intentava que hi haguessin nuclis d'una certa envergadura, no? D'actors que tinguessin una, que rebiessin tota una força i a la vegada que tinguessin un poder magnètic que atreien tots els altres, no? I ens es van creant com grups. Doncs hi ha un que és molt poderós, doncs s'hi ajunten uns quants, un altre que també ho és i uns altres, i això és molt interessant. Quan aconsegueixes aquesta harmonia a través de intentar que tothom tingui una generositat extraordinària perquè surtin coses molt maques, això arribes a través de la complicitat en el cinema. Si no ets capaç de generar complicitat a l'hora de fer cine, la gent no pot ser generosa, no hi ha pel·lícula, no? Aleshores, això és molt important. I segueixo insistint, aquí tant de la Neus ho ha apuntat molt bé, no? És a dir, un actor que sap fer el seu, això l'Àlex, no? Deu tindre allò, deu mil anècdotes per explicar, però clar, és a dir, és que avui toca fer això i s'ha de fer això. Doncs un actor ho fa. No li pots demanar a una persona que no actua mai fer això perquè no ho farà, lògicament. Li has de plantejar totalment d'una manera diferent. Aleshores, bé. I jo torno a insistir, hi ha projectes que requereixen només amb actors, projectes que no requereixen els actors i no els requeriran mai, i és també així com estan, són fantàstics. Hi ha uns altres projectes que requereixen una barreja. O sigui, això depèn de la persona que està fent la pel·lícula i sobretot de la història. No? I esta complicitat de la que hablas, que se crea en esta... Bueno, imagino que en las producciones que son más pequeñas esta complicidad será mucho mayor, se crea de una manera más estrecha. Y bueno, no sé, Alex, si tú has visto diferencia entre, bueno, por delimitar un poco, ya decía Marc al principio que hablar de cine independiente también es complicado, pero bueno, quizás si has trabajado en producciones más comerciales, si notas la diferencia entre esta complicidad, esta creación de complicidad o esta familiaridad. Si ayuda en el trabajo al actor, si se crean otras relaciones. Bueno, está claro que quan treballes amb estructures més aparatoses, amb equips de 50 persones, tot ha d'estar molt més estructurat. Hi ha uns plans de rodatge que s'han de mantenir, hi ha un esclavatge a una estructura de producció més feixuga. Llavors, això no permet improvisar tant ni recrear-se després amb un plano o amb un moment, amb una situació, amb una escena, o decidir rodar una cosa en comptes d'una altra, perquè hi ha més condicionants, hi ha cadenes al darrere que ja han aprovat aquell guió i s'ha d'entregar aquell guió amb aquell final i amb aquells elements pels quals han posat diners. El fet de que una producció sigui més independent vol dir això, també poder decidir que orgànicament la història narrativament t'està portant a un altre lloc que tu no havies previst quan estaves escrivint el guió.
I les produccions grans el que tenen això, que estàs més condicionat a que doncs, potser hi ha tres països que tots estan, un productor francès, un anglès, un espanyol, que estan allà al combo mirant a veure què està rodant i que després et diuen, bueno, va bé, això ja... I que també opinen, això és el que... Per això se li diu cinema independent o no, perquè no hi ha tants condicionants. En aquest sentit, també, clar, jo m'he adonat que també formes part de tot això. Vull dir, jo faig teatre, faig televisió, faig cinema i m'agrada anar canviant i vas veient quin rol tens en cada un d'aquestes estructures, no? Però, per desgràcia, el fet de no tenir diners, de no haver de justificar o donar raons per uns diners que has rebut prèviament, també et dona més llibertat a l'hora de treballar i, en general, les meves experiències han sigut de molta més comunicació entre l'equip i de molta més participació en el projecte. És trist que sigui així perquè penso que dins d'un cinema industrial també hauria de ser això, però per desgràcia és així. Jo quan he estat escrivint guions també et trobes amb que si vols que et donin uns diners has d'adaptar la història a un tipus de narrativa que tu potser no és la que faries i acabes venent l'ànima al diable. I com a actor també trobes això, ser més mercenari amb segons quines estructures, com és amb la televisió o amb pel·lis més grans, no? Jo també penso que, com dèiem, hi ha cada història té un tipus de necessitats i un tipus de llenguatge. Jo penso que també hi ha pel·lis que... hi ha actors que s'han prodigat massa, s'han mostrat massa i els coneixem molt i els sabem els tics que tenen, sabem els gestos que fan. Hi ha tendència de vegades a pensar, bueno, aquest actor repeteix. Jo reconec que passa això, que com a actor t'acomodes, perdó, i moltes vegades si un actor el tenim molt present no te l'acabes creient fent de tal o fent de l'altre, no? Per això dèiem que t'interessa més un mecànic quan el veus treballant ell amb les seves eines, perquè és de veritat allò que fa, que un tio fent, un actor fent, intentant fer de mecànic. Sí, pot passar que t'agrada veure perquè aquella persona no està pendent de, tot i que diem també que es pot viciar i de cop i volta s'agrada i comença a veure que la càmera l'està gravant i el tio comença amb el tornavís a fer-ho, vaja, sobreactuar, no? Pot ser que un no actor també sobreactui, però no és tan habitual que passi això, no? Clar, no hi ha res pitjor que un actor sobreactuant. I quan sobreactua? Jo de vegades també he vist que jo ja no entro en segons quin tipus d'històries, perquè ja em conec massa bé no interpretant, fent una interpretació zero, no? Llavors ara jo hi ha moments que prefereixo fer històries que no siguin realistes, que estiguin per sobre de la vida, que estiguin amb uns altres codis o que puguis fer personatges èpics grans perquè reconec que no sóc creïble moltes vegades, no? Perquè hi ha molta gent que ja m'ha vist en moltes pel·lícules i ja diuen, no, és que aquest tio sempre fot el mateix, i és veritat, sempre fan el mateix. A nivell de producció... Perdó, com última cosa, jo ara estic treballant a França i a Alemanya, perquè allà no em coneixen i almenys encara els puc sorprendre. És així. I perquè es produeix, no? També és veritat. Y precisamente por esto, porque hay ciertos actores que quizá no encajan en ciertos papeles o en esta falta de realismo a la hora de construir otra vez una producción, de enfrentarse a una nueva película y elegir nuevos actores, como no sé si podéis contar un poco experiencia, no sé si Neus estará preparando algún proyecto o si Marc o quizá Montse como productora
si hay algún tipo de, no sé, requisitos o sí que a la hora de elegir estos actores, que bueno, quizá es más limitado en producciones más pequeñas. Jo crec que arriba tot un moment de neurosi col·lectiva, no només amb la societat, no? Sinó també en el cinema. Ja no és res més del que ens passa a tots. Com a modus vivendi, us refereixo a la manera de treballar, que l'obsessió tal de vestir els projectes és tan absolutament obsessiva. Aleshores és quan entra aquesta mena dels europudins o aquest cinema que es parla de tot menys de cinema. No? I això, que és una cosa que des dels anys 70 ja es porta denunciant i es porta dient, segueix passant. Però d'una manera ara, d'una manera pluridimensional, que et quedes boca la dada. És a dir, m'he trobat amb casos de que és igual la pel·lícula que vagi a fer i tal. L'important és que aquell actor es diu Papet, l'altre Manganet i l'altre no, la Carxofa. I abans de dir, però si és que no hi enganxa aquí, no hi enganxa això, si ja per aquest actor no entra aquí, ja no... Ningú posarà diners. I llavors diu, home, però això què és? És un disbarat, no? Doncs clar, hem entrat en uns moments molt, molt delicats on es perd una quantitat de temps i gent, però gairebé produçada, en intentar discutir com has de fer la pel·lícula i com preparar-la. I ara està de moda, no? Ara disseny de la producció, disseny del so, disseny, collons, més fa falta que ens dissenyi quan anem a cagar, no? I jo dius, ostres, és una mica... Tinc la sensació en general que es perd una mica una certa frescura, no? Una certa immediatesa. El cine no deixa de ser, jo insisteixo, és un joc de miralls amb la vida, amb com som nosaltres, etc. A l'ésser humà d'una manera intrínseca. Jo segueixo pensant que és molt contradictori, no? Per tant, les imperfeccions hi són a la vida, no? I el cine té les seves imperfeccions, com qualsevol expressió artística, no? O industrial, o igual el que fem. Aleshores, és aquesta obsessió amb voler-ho, diguem-ne, cartografiar tot i voler-ho tot a pamar i que tot estigui controlat, i aleshores sí, aquests actors han de ser d'aquesta manera, clar, te'n trobes amb actors que tenen el coratge de dir, jo és que no vull entrar en aquesta pel·lícula, per molt que m'ofereixin els diners, perquè no encaixo. Això ho comentava una mica l'Àlex, no? De situacions realment molt complexes, perquè ha de ser molt difícil estar a casa teva i que no et truquin, que no et truqui una cosa i diguis, ostres, no sé si m'hi fico o no m'hi fico, perquè sentim encasellat-ho tot. Però clar, de cop i volta són situacions molt complexes, no? I els que estem preparant els projectes intentem rodar d'una manera més efímera i d'una manera més no tan transcendent, que no cal probablement transcendent. Nosaltres fem pel·lícules, no passa res, a part d'això hi ha vida fora del cine, no? I seguim fent la nostra vida, tenim els nostres nens, companys, companyes, amics, amistats, família, i seguim vivint, no passa res. Seguim la nostra vida, en el curs del temps, no? que ens porta cap a no sé, on sigui. No? Aleshores, clar, de cop i volta tu demanes res, una mica de poder captar l'invisible, la invisibilitat. Com es filma la invisibilitat? És que no ens deixen ni temps per això. El cine tal com es planteja ara, és a dir, com un producte industrial, aquesta, no? Jo cada vegada tendeixo més a estar més fora de tota òrbita industrial en aquest sentit. Però no per rebel·lia, sinó perquè és que no puc expressar les coses. I llavors, clar, com li planteges a algú de com filmes la invisibilitat? Com filmes la natura? Com filmes les contradiccions dels éssers humans davant del paisatge, davant de la natura, sobre les coses que els ha tocat viure? No, és que això ha d'estar escrit, te'n vas a les segons cites televisions, no, és que això ha d'estar escrit, i es comencen els analistes dels guions, no? És que clar, quedes bocabadat. Perquè clar, a més els hi fan la trampa de que els guions que se'ls donen són anònims, no? El qual és impregnant, no? I reps uns ràpors de què opina la gent sobre el que escrius, que és pornogràfic. A mi fa vergonya. Jo em sento brut d'ensenyar aquestes coses a la gent. Jo quan m'ajugo un punt no hi ha una càmera filmant-me, no? Però és exactament el mateix, jo em sento brut. És escandalós. I aleshores, clar, quan entres en aquestes, diguem-ne, lògiques industrials, clar, tot es desfigura i al final no saps si estàs fent pel·lícules. I
a vegades entenc perfectament molta gent que fa cine que digui, no, doncs jo vull entrar en tot aquest joc, com deia Guinevor, no, de la societat, no, de l'espectacle, no? És que és exactament el mateix. Vivim en un permanent circ de tot. Llavors la indústria ha acabat sent de que, si us fixeu en els títols de les pel·lícules, hi ha 200 milions de productors allà. I tothom té opinió, tothom té cullerada. I no sé, dius, home, no? I la vida? Perquè també hi ha un tipus de cine que parla diferent, no? Aleshores, no sé, jo fa 10 anys o 15 anys em comparava com aquell que tenia un or biològic, que feia les seves maduixes biològiques i tal, però és quasi impossible, perquè tens la Monsanto al costat i el pla transgènic al costat i et contamina el camp. Doncs amb el cinema està passant exactament el mateix. Tu intentes fer no un cine biològic ni biodinàmic, els vins biodinàmics, és que ni tan sols pots fer això, perquè ja tota la lògica és purament industrial, salvatgement industrial i d'aquesta mena d'ultracapitalisme. Aleshores, doncs, clar, tu planteges, no, és que a mi m'agradaria no aquest actor, aquesta persona, que resulta que la seva vida fa d'actor i ho fa de meravella, doncs va, molt bé. Però clar, de cop i volta no entra en les quinieles de la gent que està intentant finançar allò, o senzillament ja no hi entren, diuen, no, clar, un tio raro com tu que fa pel·lícules estranyes, clar, si no poses algun agut no funciona. Clar, et quedes bocabadat. De cop i volta no saps per on anar. Aleshores, clar, si a mi em passa això, que fa 26 anys que faig pel·lícules, i em miro les coses amb un escepticisme positiu, però, és a dir, jo ja no sé què, és igual. Si seguiré fent cine o no seguiré fent cine, ja, però cada cop i volta penses, i la gent que està començant? Què passarà amb la gent que està començant? Si se l'aboca a l'abisme de la immediatès i de que tots són números, clar, i la vida? Perquè també que hi haurà gent que vol fer cine que ara té 20 anys o que té 15 anys o que té 30 anys, que vol parlar justament d'aquestes coses, no tothom ha de fer el mateix. La indústria és prou gran, no? L'art parlamentari és gran, i a l'extrema dreta fins a l'extrema esquerra, però és que inclús de l'art parlamentari hi ha gent que està fora d'això, que no hi entra allà dintre, i que també viu i existeix. Aleshores, clar, és... No ho sé, són moments realment de perplexitat absoluta, no? Com et mous en aquests camps, no? Hi ha conegut gent que ha rebutjat papers que els recordava molts diners, i hi ha conegut gent que també havia de fer aquests papers i no li agradava i no s'hi sentia identificat, tampoc. Aleshores, no sé, és una situació bastant... Això ho acaba de... Se buscan, hablas de actores que han rechazado papeles porque no encajaban, lo mismo en la situación que decía Alex, pero no sé si quizá también por una cuestión económica o comercial se ha querido introducir actores que tienen una carrera más comercial y entonces que atraen público a las salas. Jo estic completament d'acord, ara es dissenyen productes que es van afegint elements, aquest actor quedaria bé amb aquest, però aquest no té tant nom, aquest que fa les últimes pel·lis, totes són productes que estan estudiats, on la màgia o l'espai per aquell plus que no es pot definir no hi és, tot està compartimentat amb un tipus d'emoció que ha de portar cap a un altre, i són, bueno, una mica enlatado, no? En llauna, no? De tipus d'elements que funcionen i que teòricament han de donar un resultat determinat, no? I es va buscar aquest resultat, no? Llavors, si jo personalment, evidentment, si no vull que això es converteixi en un hobby, de vegades he de jugar a aquest joc i et trobes que, bueno, que et diuen no et podem agafar perquè aquest té més nom que tu. Jo moltes vegades he prioritzat projectes perquè m'agradaven, els entenien i els volia fer i els necessitava fer, que altres que portaven diners, però això després de vegades ho pagues, no? Diuen no, és que tu no ets tan conegut com aquest i no vens, no arrossegues públic. Bueno, si és una mica el preu que pagues si fas el que t'agrada fer exclusivament. El tema especulatiu és tan gran a l'hora de preparar els projectes aquests. Jo m'he trobat amb actors a França, gent molt coneguda, que viuen en un estat d'angoixa permanent, i aleshores no... Estàs parlant amb ells i tenen un peu a fora de la taula i de la cadira i estan a punt d'anar a una altra reunió i fer una altra cosa totalment oposada, i aleshores estan veient aviam què tal, i dius, ostres,
és que potser no m'he de gust treballar d'aquesta manera. I clar, i em poses a la seva pell i clar, i penso, ostres, aquesta gent s'ho ha d'estar passant fatal, perquè se l'estan jugant a totes. Estan triant entre un tio que fa un tipus de cine, però també hi ha un altre que li fa una altra oferta, clar, és com una bogeria, això. I com sempre, la llei de Murphy, passes dos anys sense fer res, i a qualque volta un dia et plou tot i tot són ofertes, no? Clar, aquesta gent s'ho deu passar. Jo no sé si podria ser actor, en aquest sentit. Ja prou complexa és estar davant d'una càmera, no? És molt difícil. Però només haver de suportar aquest tipus de vida. Jo em quedo admirat, no?, per la capacitat que tenen de... I aleshores, moltes vegades, allò que deia l'Àlex, no?, entens aquests erros de la gent, no?, i entens aquesta mena de gent que parla fora de l'espai i del temps, no?, com si visquessin en un altre planeta o en mons paral·lels. Perquè suposo que deu ser una manera de fer una cuirassa i de protegir-se de tota la bogeria aquesta. El problema és que, i ho divertit a la història, la dimensió humana del personatge esdevé interessant quan trobes molta gent que acaba creient-se el que està vivint, el que està interpretant, el que està, no?, i aquesta cuirassa que se l'està construint. No? És un cim, és la societat de l'espectacle, que deia Guy Debord. Bueno, a mi m'agradaria afegir això, estic completament d'acord amb el que dieu. Jo penso que una mica el problema és que el cinema d'autor té exactament les mateixes vies de finançament que una pel·lícula comercial, o sigui, lluita, diguéssim, davant d'una televisió amb les mateixes condicions que una altra i, per tant, si no tens, o sigui, lamentablement està sota les lleis de l'Star System, per molt independent o d'autor que sigui, i això és una realitat que hem d'acceptar si no es troben vies de finançament una mica alternatives, és a dir, més suport institucional per al cinema, tipus de cinema que estem fent. En aquest sentit, a mi m'ha passat ja amb aquest últim projecte que estic preparant, tothom està entusiasmat amb el bé que ho feien els no actors a la plaga, no? De, oh, com ho vas fer, és fantàstica aquella àvia, i ostres, és impossible que una actriu ho hagués fet això, i tal, i ostres, el següent projecte, bueno, no sé, trucaràs al Sergi López, no? O qui farà aquest? És a dir, es valora d'alguna forma el que has fet i el que has aconseguit, però no es veu com una cosa seriosa encara. És a dir, s'assumeix que és una mica com per debutar d'alguna forma, no? I que si t'hi poses seriosament, doncs entraràs d'alguna forma en aquesta societat de l'espectacle que comenta el Marc i en aquestes en les normes que regeixen el cinema comercial, malgrat que vulguis fer cinema d'autor, no? Jo vull afegir amb això que deia la Neus de les televisions, que nosaltres, clar, nosaltres fem cinema sense actors, tot i que l'últim projecte que volem fer, estàvem pensant agafar un actor super, super professional, de Hollywood inclús, no? Però tot i així, no crec que per al tipus de pel·lícules que fem nosaltres, les televisions, que és una font per nosaltres totalment imprescindible de finançament, doncs ens les comprin. Això ho feien, no sé, Marc, jo crec que tu al principi te les compraven, no sé quan van deixar de comprar-te-les, però a nosaltres ens van comprar la primera, el 2000, encara la televisió comprava, i ara compren els propis productes, que ja s'han convertit en els coproductors de les pròpies pel·lícules, i evidentment escolleixen els actors o escolleixen les trames o deuen escollir tot, perquè pel que fa al cinema d'autor ja no financien res, i bueno, és una mica una llàstima, perquè bé que financien teatre, bé que es financia òperes amb diners públics, però perquè no es financia el cinema d'autor també a través de les televisions, i fas que la gent que no va al cinema a veure les pel·lícules les pugui veure des de casa. Hi ha una cosa molt divertida, que és a dir, cada cop i volta tu estàs plantejant projectes, no? I aquí a la taula som tots molts representants de coses molt diverses, però amb una línia, no? Però clar, el grau d'exigència per part de les televisions o dels ens públics és tan gran, tan monstruosament, que clar, i després de cop i volta es dona per fet que hi ha gent que fa un cinema industrial i que no s'hauria de reclamar res. I si dius, ostres, quedes bocabadat, perquè et dius, home, però si la gent que internacionalitza el cinema som nosaltres, ja n'hi ha prou, som nosaltres que anem a Cannes, que anem a Berlín, que anem a Locarno, que anem a Venècia, i això ajuda d'una manera fraternal a tot el cinema. I aleshores, per què quan estem fent projectes ens els miren amb lupa
com deia la Neus, com si no comentaves, no? T'ho miren amb uns criteris purament industrials i dius, però això què és? I jo aquesta última vegada que vaig estar a Cannes ho vaig dir públicament, vaig dir, la societat que ens ha tocat viure, en aquest cas aquí, en el país que ens ha tocat viure, en aquest racó del món, que la gent es plantegi seriosament quina política cultural vol que s'exerceixi al seu país. I si hem d'esdevindre un país independent, encara vull sentir que algú em digui això. La societat que digui què vol, què vol invertir o no vol invertir en això, i que hi hagi una separació entre... Hi ha un cine que és industrial, fantàstic, però hi ha un cine que no ho és, i per tant, doncs, no sé, no, jo no vull acabar en un museu, sincerament. És molt estrany, no? Acabar en un museu allà. Si és l'única opció, no? Acabem al museu de cera, no? És a dir, això és el que després de 3 dècades lluitant aferrissadament per construir una mirada pròpia sobre una cosa que t'ha tocat viure i tal i no sé què, i a sobre que ha transcendit, aquest és el preu que hem de pagar. Aquest desballestament criminal de la indústria del cine, que s'ha desballestat, no s'ha desmantellat, no, s'ha desballestat. Com quan agafes un vaixell el desballestes i llavors reprofites coses i fas altres coses, però això què és? Això és un escàndol. Aleshores, per què portem 3 dècades fent cine? I el relleu generacional? No hi és el relleu generacional. El relleu generacional es basa en la gent que fa molts anys que fa cine, en la gent que està començant. I hi ha una transmissió del coneixement. Si això va estallant industrialment les coses, o les va estallant perquè hi ha algunes polítiques culturals, es perd una quantitat d'esforç extraordinari. Jo conec gent que portava 15, 20, 30 anys fent coses i de tot ha quedat eclipsada i ha desaparegut. Doncs tot això s'ha perdut un relleu generacional, perquè aquesta persona mai més podrà explicar la seva experiència a gent jove que està començant. La gent jove que està començant, per moltes ganes que tingui de fer coses i tal, no hi ha hores de vol. Com no hi ha hores de vol, perquè ningú, no tens ningú darrere i ningú t'ho ha explicat, de cop has de començar de zero. A quins tocarà a Catalunya començar de zero un altre cop? Vosaltres penseu, imagineu la quantitat de temps que haurem perdut un altre cop. Torna a passar-te 30 anys més, a tornar, jo ja no seré viu. Això és un escàndol. Per això és necessari pensar i vida fora del cine, perquè així no és possible en aquest sentit. No? I si no hi ha una política cultural molt ferma, que recolzi una manera de fer les coses també diferent, perquè és paradoxal, però és que el cine més industrialitzat viu exclusivament a nivell de prestigi del cine que fa un tipus de gent diferent que és minoritari. Aleshores, per què no recolza aquest cine? I tu trobes la gent que està fent aquest cine ultraindustrial, que té una admiració per aquest cine petit brutal. Et trobes la gent molt coneguda que fa pel·lícules milionàries, que tenen un respecte cap a aquest tipus de cine més petit o diferent. Però aleshores, per què no es reflexa igual a nivell institucional o a nivell de les televisions públiques? Doncs no sé, és com... Tornem al fil dels actors, que hem arribat això, no? De parlar dels actors, però clar, els actors es veuen també en aquesta tessitura, no? De cop i volta. També de producció, no? Va una mica? D'actors, de producció... Sí. Perdó, però tu, agafant una cosa que has dit tu, i això del fet d'anar als museus, jo no ho trobo tan greu, jo penso que justament s'hauria de contemplar un tipus de cinema amb el mateix tractament que se li dona a l'art, en el sentit de l'art pictòric, de deficitari, de que pot haver-hi un cinema deficitari que no vagi a buscar uns resultats, que no sigui esclau de satisfer les necessitats d'una indústria. En aquest sentit, penso que la idea de cine-museu, tant de bo tinguéssim el tracte que tenen els museus, diguéssim, i que tenim una pel·li al Centre Pompidou, per mi és un gran orgull i una alegria. Haver anat a un museu com aquest, amb una pel·lícula, doncs, dius, bueno, sí, suposo que això et farà transcendir. No ens... Ho deia Àlex en el sentit que, com no estem amb la lògica industrial, et diuen, vés-te al museu, però el museu és allà i et diuen, no, nosaltres no tenim pressupost per això, perquè això ja hi ha un departament que s'hi dedica. Llavors, clar, ho deia des d'aquesta perspectiva, sense menys tindre el museu o algunes pel·lícules que lògicament poden estar als museus. Però, clar, de cop i volta, clar, no tot és blanc o negre. Hi
ha els matisos i aleshores doncs però potser estàs fent un tipus de cine i diu no, no, però ja no hi ha aquesta lògica industrial al cine que vostè em vol plantejar, vagi a un altre lloc de finançament. I es puja aquesta mena de cinisme, no? del com es diu allò, del crowdfunding aquest, no? De dir, això què és? Això és una presa de pèl, el crowdfunding. És una presa de pèl monumental, això és un engany universal, col·lectiu. És a dir, és que el cine ja està subvencionat. Ja ho paguen les institucions públiques, perquè s'obliga el ciutadà que sobretorni pagat per tercera vegada. Això què és? Això és un escàndol. Algú hauria de posar ordre. Clar, perquè jo com a ciutadà estic pagant els impostos directes i indirectes. Doncs tots aquests impostos directes i indirectes, ja hi ha una televisió pública i unes institucions públiques que es dediquen a donar els diners pel cine. Si a sobre va, et donen això i li tornes a demanar al contribuent que torni a donar diners, dius, bueno, això és el timó, l'estampeta, no? Això és vendre, no sé, duros a quatre pessetes. O és la xocolata del lloro, perquè no entenc res, no? És com... No, en tot cas, hi ha tipus de pel·lícules que no poden competir o no haurien d'estar en el mateix, diguéssim, el mateix cine, la mateixa alçada, o intentar pretendre que sigui el mateix que segons quines macroproduccions, que són lligues diferents. Vull dir que, i en aquest sentit hauria de tenir més recolzament aquest tipus de cinema. M'agradaria fer una cosa respecte a això que deia dels museus i de, evidentment del suport institucional, però també jo penso que tendim a assumir d'alguna forma ja com una cosa normal que el cinema d'autor independent ha de ser un tipus de cinema que vagi perdent el seu públic quasi de forma natural i que ens automarginem, diguéssim, que no som una cosa per les masses. Jo crec que no. O sigui, el cinema d'autor ha de buscar i ha de lluitar per realment arribar a tots els públics, perquè en molts casos ho és i el públic d'alguna forma no és tonto, té ganes de veure coses interessants, no? Després entraríem en el tema de una mica de la distribució i tal, no? Però crec que a vegades dintre d'aquest tipus de cinema es vol com deixar molt al mar, o sigui, hi ha com una certa automarginació, no? Com de dir, bueno, és millor arribar a poca gent i arribar amb molta qualitat. Estic d'acord. Perdona, aquí ja estem parlant d'un problema més greu d'educació. Sí. O sigui, que tenim aquí a José María Riba, que porta un cicle de cinema a París, que convida escoles i porta els nens de secundària a veure cinema, un cinema de qualitat, crec jo, i aquest tipus d'iniciatives, aquestes coses s'han de començar a fer aquí. Si no eduquem el públic i no exigim ja des de les escoles que hi hagi un públic que també vulgui veure coses que demanen una mica més, no arribarem mai a tenir un gran públic, perquè el gran públic és allò de al público, a la gente hay que darle lo que deia l'Aznar, no? Hay que darle lo que está al su nivel intelectual, que es el fútbol. Vale, a mi m'encanta el fútbol, però no pot ser només el fútbol. Estem d'acord, doncs. Solo un apunte, aquí, por lo menos en Cataluña, hay, y de hecho que están participando en el mismo festival, hay iniciativas como Cinema en Curs que se trata de esto. Sí, lo he visto aquí y me ha sorprendido, pero que tendría que ser sí, mucho más. Y se está haciendo un festival en los Cines Verdi, que es el meu primer festival, sí. Que son iniciativas que están muy bien, pero como això, moltes, però si es carreguen sanitat i educació i cultura, tot plegat hem de... És difícil salvar-lo. Quedan unos minutillos, entonces si hay... Vamos a abrir un poco preguntas al público, si hay alguien que quiera preguntar alguna cuestión. Bueno, yo quería comentar lo que decía Marc acerca del crowdfunding y todo esto. Al final, pues uno lo que intenta es buscar salidas. Yo estoy de acuerdo que lo ideal es que haya una financiación pública para hacer cine. Es lo que debería haber y es lo que tenemos que exigir. Pero cuando esa financiación uno no puede acceder, por lo que sea, motivos X, pues tiene que buscar soluciones, ¿no? Y lo del crowdfunding, la verdad es que, bueno, en este caso yo hablo de mí, de mi experiencia. Acabamos de rodar una peli y este ha sido el modo que hemos utilizado.
Y joder, menos mal que existe este tipo de iniciativa, porque si no es que habría sido imposible hacer lo que hemos hecho. Entonces, pues un poco marcar esto, ¿no? Que... Potser no se m'ha interpretat tan bé, però jo em referia a gent que està demanant això i després se'n van a la tele i treuen diners de la tele. I després se'n van al Ministeri de la Incultura i els hi treuen diners. I se'n van a la Generalitat, que no sé si encara donen diners. No, doncs no n'hi ha de diners, allà no poden anar. No, se'n van a, no sé, existeix Telemadrid? No sé, bueno, però poden anar al Ministeri de la Incultura. Però, clar, jo em referia a això. No tant el que tu dius, que tens la raó, sinó més aviat de cop i volta veu gent que diu no, o sigui, jo veu una pel·lícula i no sé què, i clar, i no sé, ho veu, aconsegueixen 300.000 euros de cop i volta, no? I després en treuen no sé quants més de centenars de milers més del lloc públic. Doncs que informin a la gent, que ho diguin. No, totalment. No, que ho diguin, que estan pagant els impostos 4 o 5 vegades, i no sé, com aquest país, com tots som una mica... Vivim amb una, jo insisteixo, amb una neurosis permanent, inclús som estranys pagant impostos, perquè paguem impostos per tot. I repetidament per 10.000 coses que no ens tocaria pagar en un país normal. No? Doncs... No. Està clar, jo l'únic que sí que veo és que hay que reaccionar. O sea, por un lado está el frente de decir, bueno, ante las instituciones hay que exigir lo que creemos que es correcto, ¿no? Que es bueno, una cultura accesible, etcétera, todo lo que queremos. Y por otro lado, que esa lucha también vaya por ti mismo con tus propias manos, ¿no? O sea, decir, bueno, vale, voy a seguir peleando esto, pero es que yo quiero hacer cine, y quiero hacer cine ahora. Entonces, ¿qué soluciones tengo? ¿Qué puedo hacer? Pues tiras de lo que sea, porque al final todos estamos enamorados de lo mismo y al final da igual, yo qué sé, cada proyecto es el que es, da igual si son actores profesionales, si no, habrá unos que requieran unas cosas, otros otras, pero el caso es hacer lo que uno quiere y que no te pongan barreras, ¿no? Y si te las ponen, pues romperlas. Y bueno, pues, el partido del crowdfunding, pues la verdad es que para mí es bueno, brutal. Bueno, de repente recibir un apoyo tan gordo en base a la confianza de un proyecto y bueno, eso, estamos de acuerdo al final. Jo voldria afegir una cosa molt breu respecte a això del crowdfunding, que és que tampoc ens... O sigui, estic d'acord que és una solució provisional a una situació desesperada, o sigui, així és com ho veig jo, igual que una cosa que s'està posant molt de moda ara, que és fer pel·lícules gratis, o sigui, ningú cobra res, i és una solució desesperada als problemes desesperats que estem vivint en aquest moment. Però jo crec que advertiria a tothom que no ens instal·lem d'alguna forma en aquestes fórmules que ens poden funcionar temporalment, un cop a la vida potser, i que s'ha de seguir batallant d'alguna forma per això que dèiem, no? Per intentar realment canviar el sistema en la seva totalitat, perquè si no és com d'alguna forma perdre una mica el temps, no? Guanyes una mica fer una pel·lícula, però diguéssim a nivell de futur això no canvia gran cosa. Hola, bueno, jo volia dir un parell de coses. Una, que com jo provinc del món del cineclubisme, trobo que vosaltres teniu una plataforma molt potent arran de Catalunya de xarxa de cineclubs, on es dona veu tant als directors com a actors, i que és una xarxa també a potenciar, que va molt sovint se n'oblida. També això és tangencial, jo treballo a Filmoteca de Catalunya i tenim un programa de serveis educatius també molt complet, en què també teniu un forat tots vosaltres. Em sembla, Neus, que tu aviat projectarem la plaga pels nens. No? Però no, la meva pregunta venia per una altra banda, que al parlar ell de que això és un circ i d'estar exposats, m'ha vingut una mica la idea de, no, el pensament de les xarxes socials, no? Que vosaltres com a actors o directors, el fet d'estar massa involucrats, el paper del públic, diguem, no? les noves relacions amb el públic, el fet de, no sé, de tenir un compte de Twitter, on està la frontera entre l'actor, el personatge, la persona, si heu establert noves relacions amb el públic, cap a on, si us ajuda o es perjudica, cap a on va aquest món, no? Nou de ficar-se de ple en les xarxes i estar tan a prop del públic, en certa manera.
qualsevol de vosaltres, eh? Jo trobo que seria més interessant, és a dir, no tot el cinema passa per estrenar-se en les sales, diguem-ne, comercials. També hi ha les filmoteques o també hi ha la xarxa aquesta que diu el Cineclub, però a nivell viral, és a dir, hi ha 10.000 maneres d'entrar en xarxa i fer coses totalment diferents, és a dir, no tot el cine ha de passar perquè s'estreni. I més quan la distribució és manicomial, és a dir, és una cosa que no té ni solta ni volta, no? És a dir, ja no toquen ni quarts ni hores. Però, doncs és... No sé, jo trobo que és molt, en aquest sentit, és molt interessant. I també és veritat que a l'hora de construir una reestructura, diguem-ne, del que estem dient aquí, no, cara al futur, també s'hauria de tenir en compte això. És a dir, no totes les pel·lícules s'han d'estrenar en una sala de cine. Hi ha pel·lícules que tenen una llarga vida, sigui a través de les escoles, sigui a través de les filmoteques, sigui per altres àmbits. I això no menys té la pel·lícula. És a dir, treballar en xarxa, treballar connectats entre tots, és a dir, contribuir a la societat del coneixement, és a dir, de l'aprenentatge, sempre és molt interessant per ser la pedra a la sabata de tot estat o de tot poder establert. I almenys jo aquí m'hi sento molt bé, és a dir, sempre que pugui estaré aquí. I aleshores, ja fa dècades que hi ha molta gent que es dedica a tots els àmbits de la societat, a treballar en xarxa i... Per molt que la socialdemocràcia històricament es va dedicar a carregar-se, no?, moviments veïnals i associatius, però això per sort de tot, és a dir, les llavors hi eren i no va morir tothom, i aleshores, no sé, hi havia una època que es decidia no pagar el rebut de l'aigua. Això es planteja com una utopia ara, però és que abans es feia així, no? Imagina't que 100.000 usuaris no pagaran l'aigua, no la tallaran, no? 100.000 persones, perquè vindrà l'OMS i dirà, joder, aquí, una quantitat tan merda que hi ha, no?, per aquí. Això fa pudor. Doncs les xarxes, això funciona. És a dir, i en el cine tenim una capacitat, jo crec que, no, que els que estem aquí, jo crec que nosaltres som depredadors, en el sentit, diguem-ne, en el sentit hàbitat, no? És a dir, que tu t'instal·les en un lloc i t'has d'adaptar. Doncs és així. Llavors, nosaltres tenim una capacitat per ser més, no sé, més, no sé si una anguila o no sé, però, o el musclo zebra, no sé, saps? Però cada cop i volta ens podem adaptar i torno a parlar de la resiliència, que ara està tan de moda, no? Però això el Orson Welles ja ho feia quan feia cine i altres cineastes de la història del cine, no? Inventaven per defecte. Si no, el Monestir de Cardona va fer aquella pel·li, no?, de Campanar de Sant Miguel, que és divertidíssima. I jo he anat allà amb la pel·lícula i he vist, claro, com ho va fer, i és... Bueno, amb l'ordinador i vas veient. I dius, ostres, és fantàstic, no?, la capacitat d'invenció. I aquell home constantment tenia obstacles per tot arreu. Nosaltres estem, jo crec, dintre d'aquesta tessitura, llavors anem fent les pel·lícules. Per tant, no s'ha de menys tenir tot això. Fins ara hi ha hagut com una mena de pàtina de dir que si no estrenaves en una sala comercial no eres ningú. També és cert que les normatives t'hi obligaven, no? També es podien canviar aquestes normatives. No totes les pel·lícules s'han d'estrenar als cinemes, perquè hi ha molta gent que es dedica a tindre cinemes també i fa projeccions alternatives. No? És a dir, quan jo dic cinemes comercials vol dir a nivell de distribució massiva, etcètera, etcètera, eh? No sé si m'ha aclarit alguna cosa. Clar, nosaltres ja utilitzem tot això. Nosaltres tenim les pel·lícules en cartellera comercial poques setmanes, la tenim, i la tenim quasi tots els cineclubs d'arreu de Catalunya, televisions catalanes també, que sempre apoya, si més no. Però, tot i així, la gent no va al cinema. Si els hi fan pagar tant, la gent no va al cinema. Jo no sé si s'ha d'educar, com diu ell, s'ha de fer unes tarifes més baixes, que quan fan 3 amb 5 els cinemes estan plens, o s'ha de crear un esdeveniment una mica més teatral o una mica més espectacular cada vegada que es faci una projecció d'aquest tipus de cinema perquè la gent vagi al cinema. Perquè si hem de fer cinema per mirar-lo nosaltres mateixos, no sé, potser fem una altra cosa, no? Jo m'ho passo molt bé i m'agrada molt el que faig, però està bé que arribi algú més. I ja està arribant a tots els festivals i està arribant a molta gent que teòricament no computa, perquè només computa la gent que va amb sales comercials. Encara que vagis a, que sé, tots els festivals del món, teòricament la pel·lícula no l'ha vist ningú i l'ha vist milions de persones, no? Però teòricament la pel·lícula, aquesta última que hem fet, l'han vist 1.000 persones i en realitat l'han vist, no sé, milions.
Home, jo com a actor, evidentment, això que deies de les xarxes socials ja torna a ser un altre esclavatge una mica, perquè tu has de... et contracten en funció dels followers que tens. Jo, segons quins, estic parlant de televisió i això, no? Vull dir, si jo no m'he negat a entrar en aquest joc i així, bueno, va. No dic que no trobo interessant i que, bueno, que deu ser el futur, però si tornar-te a fer esclau de comprar followers i posar-te a comprar followers, jo, saps? No és el meu estil. No, has de contractar algú que et creï notícies, o diverses gent que et creï diverses notícies, i així tens followers. Està bé, és així, és el que és. Conjurar, sí. Bueno, jo tornant una mica al tema de treballar amb actors professionals o no, m'agradaria saber com feu aquesta tria, és a dir, com els aneu a buscar, tant vosaltres els directors, com li arriba a l'actor aquest tipus de feina dins d'aquest tipus de cinema. Nosaltres ara estem, ara mateix l'Albert i tota la gent del meu equip, a part de jo mateixa, estan rodant a Irlanda. I vam escriure una notícia al Facebook que buscàvem actors que no tinguessin res a veure amb la interpretació ni que no els hi agradés o que no haguessin fet res del món actoral. Això és com ho fem nosaltres, o en aquest cas en concret, que era el que s'acostava més a l'actor, perquè hi havia busquem actors, no? Però esclar, nosaltres és un cas una mica especial. Bueno, en el meu cas és una mica la inversa, o sigui, és el fet de conèixer aquests no actors, aquesta gent en concret, que mou a fer una pel·lícula, vull dir que és una mica al revés. Sí que és veritat que en aquest, diguéssim, en aquesta petita comunitat que retrata la plaga, n'hi va haver un parell, diguéssim, que va ser l'origen del projecte, i després hi ha personatges com complementaris que has d'anar, que busques a continuació, no? Però diguéssim que la cerca de no actors és molt semblant a la documental, és igual, és una investigació pràcticament antropològica al voltant d'un perfil de gent, no? I amb una ment molt oberta del que trobaràs, perquè no és, mai és exactament allò que imaginaves i t'has d'intentar deixar sorprendre, no? Que per mi és de les parts més magues del procés, o sigui, no només aquest procés de trobar-ho, sinó que una mica com deia l'Àlex abans, no? Que el contacte amb aquesta realitat extra cinematogràfica et fa sortir d'aquesta bombolla en la que, no? En què ens pensem que tots són problemes financers del cinema i, no? Sembla que aquí s'estigui a punt d'acabar el món i fora també, en realitat, eh? Llavors, això que et permeti entrar a altres universos és meravellós. Per mi és de les coses més interessants de fer cinema, que tens l'excusa de... En aquesta sala, per exemple, hi ha algú que diu, hòstia, aquesta persona, hòstia... Jo vaig i li pregunto sobre tota la seva vida, quedem un altre dia, vaig allà on treballa, o sigui, realment aquestes coses es produeixen, no? Llavors, ets molt lliure de provocar encontres que possiblement després s'utilitzen en una pel·lícula, però que com a experiència vital, doncs, per mi fan que el cinema valgui la pena, no? Malgrat totes les dificultats. Una mica això, al llarg de les pel·lícules que vas fent, doncs et trobes a vegades, doncs, si són actors molt, molt coneguts, a vegades són ells que t'ho diuen, et diuen ell, perquè després és en un festival i un dia fent el poca solta amb un sopar, i allà el ressupó, doncs diuen, estigui, perquè no fem una cosa junts. I bueno, quan comença sent una broma i un joc i jo, doncs acabes treballant junts amb gent que no haguessis pensat mai que ho fessis, no? També hi ha casos de que tu has de buscar la persona i que no existeix perquè t'has inspirat sobre una realitat i doncs necessites concretament, i aleshores doncs, bueno, fas càsting de normes d'anar buscant a gent als llocs on tothom pots buscar. Si la gent va per allà, tu sempre vas cap allà. Si t'ho pots permetre, és millor. Doncs hi ha una actitud de la contrària, per si, d'una manera sistemàtica, no? I amb el cine això de vegades no, també va bé. Però també hi ha el cas com que diu la Neus, és a dir, de vegades coneixes la vida de persones i els proposes que entri dintre de la història, és a dir, que una mica tot, no?
I a vegades també tenim doncs, la sort, no?, que hi ha amistats i coneixes gent que són actors i aleshores, bueno, doncs, com un dia quedes a sopar, l'altre dia quedes amb els nens i tal, no sé què, vas a jugar aquí, allà, tal, fes una excursió, doncs sorgeixen d'una manera natural les propostes, no? Hi ha una disponibilitat, unes ganes d'estar junts i treballar junts. El cine, jo insisteixo, no deixa de ser una aventura humana i per tant en passes moltes hores. I de la mateixa manera que pots passar com 8 mesos a escriure un guió, doncs el rodatge està en la preparació, com el mateix rodatge o la postproducció poden ser eterns i acabes vivint més amb la gent que fa cine que amb la gent, diguem-ne, que vius normalment, no? I aleshores, doncs és tot una aventura i bueno, van sorgint molts casos diferents. Depèn del projecte, però sí que és cert que moltes vegades sorgeix per qüestions d'amistat o per encontres casuals amb actors professionals. Si no hay ninguna pregunta más, vamos a ir finalizando porque son las 9:45. Así que, bueno, pues muchas gracias a todos, muchas gracias a vosotros por participar y a vosotros por venir.